moltes gràcies per venir en aquesta jornada Made in Menorca, en els primers diàlegs a l'ERA. Estem molt agraïts que tots vosaltres, representants de diferents empreses, col·lectius i entitats, hagueu vingut en aquesta primera edició. Esperem que us ho passeu molt bé, que sigui profitós i que disfrutem sobretot de les persones que ens acompanyen, les quals vull agrair també efusivament. José Antonio, moltes gràcies per venir. Oriol, Cesena, també Lázaro, creador de la primera taula que xerrem de zàping turístic. També m'agradaria agrair i molt sincerament a en Martí Escudero, director del Parc Natural de l'Albufera del Grau. La idea de fer-ho a l'Albufera del Grau va néixer de poder xerrar d'economia de Menorca dins un entorn magnífic, dins un entorn que ja el simple fet de fer-ho aquí ja marca una miqueta el model que entenem, que té que ser l'economia de Menorca, una economia sostenible, una economia que defensi el progrés, però que també sigui respectuosa amb el medi, amb el territori que tenim a Menorca. I on millor que fer-ho que en el pulmó de la reserva de la biosfera, com és l'Albufera del Grau. A finals dels anys 70, molts de vosaltres sabeu que hi va haver aquesta lluita per mantenir el territori de Menorca, per mantenir intacta l'Albufera del Grau. En part es va aconseguir. D'alguna manera tenim que agrair a aquelles persones també que ho van fer possible i que avui puguem ser aquí, orgullosos de la reserva de la biosfera que tenim. Evidentment ens queda molta feina per fer i d'això es tracta, de posar totes les eines a disposició de totes les persones, de tots els agents implicats dins aquest desenvolupament sostenible de Menorca. I per això aquesta jornada volem que sigui participativa, volem aprendre, volem xerrar, volem discutir. Us animaria a tots i a totes a participar activament d'aquesta ponència. Volem que no sigui de cap de les maneres una conferència a l'ús, que únicament els conferenciants facin la seva explicació i seguem actors passius, sinó que en qualsevol moment que vulgueu intervenir, aixequeu el braç, tindrem microdisposició i la idea és que sigui útil per tots vosaltres i que ens neguem inspirats amb unes idees innovadores i que serveixi perquè tots junts i juntes puguem tenir aquesta Menorca que tant estimam d'una manera sostenible, però que a la vegada puguem tenir un progrés econòmic basat en el model d'illa de Menorca. Res més, moltes gràcies a tots i totes. Jo li passaria la paraula a en Martí Escudero, que com a anfitrió de la casa estem molt contents de poder-te saludar. Gràcies. Bon dia a tots. De part del director d'Espais de Natura Balear i Biodiversitat, benvinguts, i també de part del gerent de l'Ibanat, que és el propietari d'aquestes instal·lacions, també molt agraït per la vostra presència. I no vull ser pesat, però el que està clar és que els espais naturals protegits i l'economia i el comerç i el turisme van de la mà. El que no podem fer és protegir, obviant que som éssers humans que necessitem un desenvolupament sostenible. Per tant, aquí tenim les tres coses. Tenim turisme, com poden veure, tant persones de la tercera edat com joves venen aquí a gaudir del nostre espai, consumeixen, hi ha comerç, hi ha indústries d'elaboració de formatge en els llocs, hi ha producció de carn, tenim unes 135 vaques de raça menorquina en el parc natural, hi ha unes 350 vaques frissones, se produeix llet, se produeix carn, per tant som un element actiu dins d'aquest cicle del comerç. També en les indústries ja ho he dit, que hi ha transformació de llet a formatge, i en quant a comerç hi ha indústries de lloguer i també de caiacs, de piragües, també hi ha botigues, etc. Per tant, sí, tenim que protegir, però sempre pensant que l'economia és vital per al ser humà. Tenim que anar de la mà i continuarem així. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Martí. Donarem pas ja a la primera taula. Saludar el moderador, Oriol Cesena. En Oriol Cesena tenim una relació de feina amb el Consell Insular. Junts hem elaborat el Pla Made in Menorca, el Pla de Desenvolupament de Promoció de Producte Local. I aquesta acció també està integrada dins el pla com moltes altres. I Oriol, tot teu, si vols explicar una miqueta el pla i donar ja pas en aquesta interessant xerrada. Perfecte, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom, benvingudes, benvinguts en el que entenem que no és un espai de xerrada o conferència. Per tant, m'agradaria ja posar de ben entrada que aquest intentarem que al llarg del dia sigui un espai de diàleg. Era Made in Menorca, però en tot cas hem intentat que aquest espai on treballarem
avui pugui ser un punt d'intercanvi. Això vol dir que jo, fins i tot avui, com a primer moderador, ja us convido d'entrada que això no sigui un espai d'escolta activa on venim a escoltar un parell de ponents, sinó que fins i tot jo m'atreviria que si en algun moment determinat algú ja té ganes de parlar, que ho faci, val? Jo d'entrada això us prometo que quan acabem demanaré que pregunteu coses, i si no, seré jo qui us proposaré que pregunteu, d'acord? És a dir, penso que val molt la pena que avui no només sigui un espai, i ja no parlo només de la ponència ara que farem de turisme, sinó la que farem després d'economia, d'ocupació, de desenvolupament econòmic, finalment de comerç. Pensem, els que treballem i els que hem ideat una miqueta això, que l'illa té elements prou importants com per debatre-ho, d'acord? Llavors, en aquest sentit, us convido a que això sigui un espai de diàleg, de debat, val? No embades o no més enllà, ho veurem al final de la sessió, si som capaços de veure que no hem acabat en allò, que han parlat dues persones, han explicat, s'ha fet una o dues preguntes i ja està, no? Crec que no, que hem d'intentar, en aquest sentit, parlar, preguntar, debatre, perquè probablement els que formeu part dels que esteu avui aquí, em consta que pel perfil que teniu, segur que sou gent que podeu preguntar i aportar, d'acord? Per tant, això és una línia d'intencions amb la que jo començo prèviament i que serà una mica el caràcter de tota la jornada d'avui. Dit això, comencem en turisme i comencem amb una línia molt clara d'intencions de dir, li hem dit en aquesta primera xerrada zàping turístic, no? I jo no sé si a algú li ha generat aquesta idea de dir zàping, no? Quan algú se'n va al diccionari de la llengua, en aquest cas el diccionari de la llengua catalana, i diu el zàping és aquella acció ràpida d'idees de buscar canals, no? I tots a casa fem zàping, no? Llavors, algú en el seu moment, després descobrireu qui, va dir, diu, el turisme és com un zàping, no? Perquè passen moltes coses, no? I hom s'adona que a Menorca, precisament, doncs hi ha moltes coses, és a dir, no és sol i platja, no, hi ha moltes coses. Jo llegia ahir, preparant una mica la ponència d'avui, a l'agència Balear de Turisme, que explicava que, ostres, quan la gent valora les qüestions per les quals va a Menorca, les platges no són ni de bon lloc el primer. Abans hi ha un tema de tranquil·litat, hi ha un tema de paisatge, després arriben les platges, però surt després moltes altres línies, no? Surten cultura, activitat, dius, ostres, hi ha moltes coses per les quals el model turístic de Menorca hauria d'apostar o treballar, no? I aquesta és una mica la idea que li hem dit zàping, d'acord? Llavors, per parlar d'això, ens ha semblat que havíem de buscar dues persones que d'alguna manera o altra contrarrestessin i complementessin. I per això tenim avui, a la meva dreta, José Antonio Donaire, si després ell vol fer una mica més detall, però una mica el que em deia ell ahir, més ja ens coneixem d'alguna altra vegada, geògraf, jo crec que treballa a la universitat, que investiga, jo diria que per sobretot és un enamorat del turisme, a vegades allò expliquem el currículum però no diem som enamorats del turisme, i amb alguns comentaris que m'ha fet crec que és enamorat de turisme, coneix Menorca i ens farà una explicació que d'entrada ja us dic que és interessant. No és que estigui pujant l'expectativa, però no. Ja m'hi he trobat a vegades i avui et toca a tu. No ens deixarà indiferents, segur, d'acord? I després amb en Lázaro Criado, que probablement més d'un de vosaltres el coneixerà, que ell té una relació pròpiament molt diferent i molt personal amb Menorca, que avui en dia ja ara mateix no viu a Menorca o hi semiviu, ha treballat en la direcció de diferents grups hotelers i ara està en un grup hoteler a Cuba i que a més va ser conseller de l'àrea de turisme. Per tant, amb ell l'altre dia li deia, fem una dissertació dels punts que han de ser a Menorca o no. Per tant, jo només us demano que sigueu executius clars amb allò que vulgueu explicar i no passa res si són 20 minuts, 18, 15, perquè jo crec que després el que vindrà és que la gent pregunti, i reitero que si no, jo ja els hi preguntaré, d'acord? O sigui que moltes gràcies i també gràcies a vosaltres per venir. José Antonio, quan tu vulguis. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Oriol, per la presentació. Moltes gràcies a Consell de Menorca per aquest diàleg en aquest espai tan magnífic. A mi m'agradaria explicar-vos 3 coses molt ràpides, 3 idees, i després deixar que flueixi la conversa. Això és un diàleg i, per tant, també m'agradaria escoltar-vos i intentar donar alguna resposta a alguna inquietud que tingueu. Jo, les 3 idees que us volien dir, que us volia comentar, estan embolcallades amb un concepte clau, que és el de canvi. I és el primer concepte amb el que voldria començar. Estem en un context de canvi global i és molt important que en siguem conscients, perquè el turisme és una activitat molt inercial. Fem les coses com les feien des de fa molt de temps. L'any 1955, quan comencen a venir els primers turistes,
una mica més tard, un tal senyor Fraga Iribarne, no sé si el coneixeu, va dir que això del turisme anava bé perquè duraria uns pocs anys i tota la inversió que guanyaríem amb el turisme la podrien dedicar als sectors que de veritat funcionen, que és el sector naval i el sector siderúrgic. Han passat molts anys, tants com 70, i no existeix el sector siderúrgic ni naval en aquest país i, en canvi, el turisme, doncs, contràriament al que imaginàvem, continua persistint i ho farà. Però estem en un context molt diferent, que és el context de canvi. Canvi en els hàbits de consum, canvi en els sistemes d'intermediació, canvi en el model de negoci, canvi en els sistemes de transport. Jo crec que ens hem de reinventar, que hem de refer tot el que havíem imaginat fins ara. I tot això en un context de fort creixement. L'any 2012, en el món, van arribar 1.000 milions de turistes internacionals que creuaven una frontera. L'any 2030 serem 1.300 milions. Perquè es fa una idea, hi haurà més turistes entre l'any 2000 i 2030 en el món que tots els turistes que hi ha hagut a la història de la humanitat fins a l'any 2000. En 30 anys hi haurà en el món més turistes que tots els turistes que va haver-hi fins llavors. I això vol dir que estem en un context de competència global. No hi ha cap lloc en el món, ni Corea del Nord, que no es plantegin la via turística. I, per tant, ja no som una illa en el marc d'uns pocs llocs turístics, sinó que ara som una illa en un oceà turístic. Abans deia canvi. Quins canvis? Molts, i si voleu després en el diàleg en podem comentar més detall alguns d'ells. I tots són prou interessants. Però per centrar-ho, jo posaré l'accent en 3 idees que em sembla que són rellevants. Primera idea. La primera idea és la crisi de la platja. A la platja se l'ha matat des de finals dels 90, ja es va vaticinar que això de la platja no funcionaria, que amb el càncer de pell, que és un model molt passiu. No us ho creieu, la platja funciona i continuarà funcionant, però ho farà de manera diferent. Per entendre-ho, us puc mostrar els resultats d'un treball que vam fer sobre els visitants que arriben a la demarcació de la Costa Brava, que hem anat seguint en els últims 15 anys. I, per tant, tenim una mostra molt bona per saber què volen, com es comporten els turistes que arriben a la Costa Brava. Són enquestes fetes quan han acabat la seva visita i, per tant, és el seu comportament a posteriori. No és el que vull fer, sinó és la narració del que he fet. I seguint la narració del que han fet els turistes, diguem-ne que hem passat per 3 fases. La primera fase era la platja com el motiu central de la visita turística, que això és clarament abans de l'any 2000. A partir de l'any 2000 es detecta molt clarament l'inici del que nosaltres anomenàvem en aquell moment la platja plus. Què és la platja plus? Home, els turistes van a la platja, però comencen a necessitar altres activitats. Vull veure un museu, vull veure un paisatge, vull menjar en un bon restaurant, vull anar de compres, i a poc, el que en aquell moment s'anomenava oferta complementària, comença a fer-se gran perquè la platja ja és incapaç d'engolir l'activitat que fan els turistes amb una destinació que fins a aquell moment només sortia en el mapa per les seves platges. Què està passant en les darreres enquestes? Per primera vegada detectem que la platja ja no és la motivació principal, sinó la motivació secundària. Ja hi ha més turistes a la Costa Brava que van a fer altres coses i ves per on hi ha una platja, i això és un valor afegit. Veieu la diferència? La platja esdevé un element més d'un catàleg d'activitats que s'han de fer grans, que s'han de fer fortes. Per tant, mireu l'evolució. La platja com a element central, la platja plus, que és el paradigma en què hem viscut en els últims 15 anys, i ara anem al plus la platja. No hem de treballar amb les platges, les tenim magnífiques, en un estat de conservació únic a Europa, hem de treballar en el plus. I això lliga amb la segona idea que us volia comentar.
Hi ha una manera de saber com està canviant el turisme, que és amb l'Eurobaròmetre. És una enquesta que es fa als 28 països. Segons com vagin les coses, se n'haurà de fer a 27, perquè haurem de deixar els anglesos. Es fa 2.000 enquestes cada 2 anys a una mostra de tots els països de la Unió Europea. Són 56.000 enquestes, és una meravella. I nosaltres tenim accés a les dades primàries. I això ho estan fent també des de fa una sèrie molt llarga. I amb això podem veure què està passant amb els hàbits de consum dels turistes. També són enquestes a posteriori, un cop ja has fet la visita. I quan un analitza què és el que està passant, se n'adona del següent. Cada vegada més la gran vacança es redueix i comença a créixer la petita vacança. Què és la gran vacança? Jo m'estimo molt el turisme, com ha dit l'Oriol, entre altres coses perquè jo soc professor, perquè em vaig pagar els estudis treballant en el sector turístic, entre altres coses, per exemple, de cambrer. O vaig treballar en un càmping, vaig treballar en un hotel, en un restaurant. Per tant, vaig viure l'època daurada del turisme a la Costa Brava, en el qual els turistes tenien una enorme fidelitat, venien any rere any, sabíem els seus noms, ells sabien els nostres, i a més la seva estada era molt dilatada. Jo conec i recordo molts casos de turistes de 3 setmanes, d'un mes, que ara sembla ciència-ficció, oi? Quan un veu què és el que està passant amb l'evolució del comportament dels turistes, aquesta gran vacança, aquesta vacança forta, any rere any es redueix el nombre de dies. De fet, ara estem per sota dels 10 dies. I, paral·lelament, creixen les petites vacances. Aquells 4 dies, 3 dies, escapada, short break. Quin és el canvi? És un canvi només quantitatiu? No, també és un canvi qualitatiu. Quan una persona se'n va un mes a un lloc, desenvolupa allò que s'anomena slow leisure, oci lent. Què és l'oci lent? Mira, jo vinc un mes i no vull res. L'oficina de turisme té la sensació de que li costa molt donar alguna... Mira, jo vinc a la platja, portaré els nens pel dematí, després anirem a menjar al restaurant o no, grans migdiades, llegir llibres que mal llegim però els portem a la maleta. És aquest comportament d'oci lent. En el fons no vull el dolce fare niente, però ara només vaig 6 dies o només hi vaig 3. I he col·locat els nens amb l'àvia, la parella té aquell dia, precisament aquests 3 dies coincideixen que les vacances d'uns són les dels altres, han deixat el gos amb el veí, han deixat el canari, per fi tot és perfecte i jo me'n vaig 3 dies. Aquests 3 dies vull gastar-los minut a minut. Això és el que es diu fast leisure, oci ràpid. Dóna'm tot el que em puguis, omple'm l'agenda. No vull parar de fer coses. Ja descansaré quan torni. Aquesta idea és la que hem d'assumir. El nostre paradigma és un paradigma d'oci lent. Què és l'oci lent? Tu arriba i tu mateix, fes tu mateix. I ara estem migrant cap a un element en el qual els turistes ens estan dient omple'm l'agenda. Omple'm l'agenda de dalt a baix. Què té vostè? Per això, el segment que està creixent més i que ens fa més la competència al turisme litoral és el turisme metropolità, perquè les ciutats són enormes contenidors d'activitats, també pels residents. I els és molt senzill preparar un catàleg enorme d'activitats, que són aquelles que els turistes desenvoluparan durant la seva estada. Però nosaltres això no ho tenim tan bé. I és aquí on hem de posar tot l'esforç. Generar un catàleg per crear aquest zàping turístic. Jo vull tenir l'oportunitat de que aquest lloc em doni un catàleg d'activitat prou gran com per omplir el meu temps de fast leisure. I això vol dir molta feina i canvi de paradigma. Deixeu-me complementar aquesta idea. Com ho hem de fer, això? Ho hem de fer tenint en compte moltes coses, si voleu després en parlem, però hi ha 2 especialment que n'haurem de contemplar. Una, els espais d'hibridació. Què vol dir els espais d'hibridació? Els espais d'hibridació vol dir que els turistes tenen cada vegada més interès per coses que aparentment són no turístiques. La indústria, el comerç,
l'educació. Llavors, la clau està en intentar oferir espais d'intersecció entre turisme i no turisme. No és una cosa dels turistes, és una cosa del territori. Què podem oferir i com ho podem oferir? Per tant, la creació d'espais d'hibridació entre el turisme i el no turisme. Segon, una paraula que haureu sentit moltes vegades, que està molt devaluada, però que tot i així jo reivindico, l'experiència. En tots els estudis que s'han fet sobre el turista contemporani, hi ha una paraula que sobresurt per sobre de la resta. Hi ha una pregunta que sempre ens hem de formular. Per què els turistes fan turisme? I els turistes fan turisme primer per conèixer un lloc. Això és evident, és l'element 1. Però això no ens porta massa enlloc. La segona raó per la qual els turistes fan turisme és per relacionar-se amb els altres. Això és molt important que ho aprenem. El turisme és un acte social. Fem turisme per, 1, relacionar-nos amb els nostres, descobrir que tenim fills 24 hores al dia. No els deixem a karate i a l'escola i després... No, ara és 24 hores. Saps què dina, què sopa... Per tant, és una relació personal d'una enorme intensitat. És conèixer els altres turistes, però el més important de tot és conèixer els hostes. Conèixer els llocs. No és conèixer els elements, sinó conèixer les persones en els llocs. Aquest és el canvi. Han de construir un exèrcit d'hostes, de persones orgulloses d'explicar-se a si mateixes i de formar part del paisatge. No com, diguem-ho així, com un element kids, com un element, no me malinterpreteu. El que vull dir-vos és que el senyor que fa formatges ha de formar part de l'experiència turística, que el cabrer ha de formar part de l'experiència turística, que l'obrador ha de formar part de l'experiència turística, que el pescador ha de formar part de l'experiència turística, perquè aquestes relacions personals són les que busca el turista. El gran canvi és el pas del turista espectador al turista actor. No vull ser-hi en un lloc en el qual em passen unes imatges i jo simplement les contemplo, sinó que m'agradaria durant uns dies formar part d'aquest paisatge. Si em parles de la cuina menorquina, el que més m'interessa és aprendre-la a fer. Si em parles del peix, m'agradaria un dia fer una feina de pesca. Si em parles de la indústria, m'agradaria obrar, m'agradaria fer. Aquesta necessitat de convertir-te en part del lloc, relacionant-te amb les persones del lloc, és la que ens permetrà generar aquest catàleg d'experiències. Mireu què fa Airbnb. Airbnb, a la seva pàgina principal, ara ens parla d'experiències. Evidentment, el seu model de negoci és vendre cases, però també diu, escolta'm, per què no vas, ara que vas a aquest lloc, per què no agafes una barca i amb una persona del lloc t'hi estàs i després et farem una caldereta? Això, amb preus enormes, són les experiències que el turista està buscant. Per algun motiu, el nostre model turístic ha amagat la identitat dels llocs. Els hem amagat en un bagul. Ens hem pensat que ens veníem a veure les nostres magnífiques platges. I en alguns casos fins i tot hem sentit una mica de vergonya. Què els hi hem de dir sobre nosaltres? Doncs això és el que hem de transformar. Ens hem de convertir en els ambaixadors del nostre lloc, orgullosos del que tenim, i convertir la nostra quotidianitat en productes autèntics. I això és molt difícil de fer. També us ho he dit, Això necessita una indústria al darrere de suport. I darrera idea, i amb això acabo. Fa uns dies, o fa uns mesos, mirava una pàgina web que es deia Not for Tourists. Em va fascinar. No per a turistes. Vaig estar jugant. Aquesta pàgina diu, vine on no van els turistes. Jo vaig quedar-me perdut. Perquè si els turistes van on no van els turistes, ja no és on no van els turistes. Perquè els turistes hi estan anant. No es pot anar on no van els turistes, per l'amor de Déu. Però el que està dient aquesta pàgina és, tu que no ets un turista, tot i que ho ets, et desplaces fora del teu entorn habitual més de 24 hores, menys d'un any per una activitat no remunerada en destinació. Tanco parèntesi. Ets un turista, assumeixo, sigues feliç. Però no vull ser turista. Tu, turista, no turista, ves al lloc on te van els turistes no turistes. És el símptoma
d'una situació molt interessant. Turistes que no volen ser-ho. I això ens ha de fer reflexionar. Turistes que no volen ser-ho. Per què? No sol ser comú, no? Diguem-ho molt ràpidament. El turista un dia es va mirar al mirall i no es va agradar. També ens passa, eh? Hi ha un dia que et mires al mirall i dius, què ha passat aquí, no? Què ha passat últimament? Què he fet? Això implica que el turisme no està de moda. I cada vegada ho estarà menys. És contradictori amb el que us he dit abans. Tothom vol viatjar. I cada vegada viatjarem més. Però amb persones amb un cert sentiment de culpa. I aquesta culpa per què ve motivada? Doncs perquè hem seguit un model turístic, diguem-ho tot, que amb les seves grans virtuts, la més important, la democratització del turisme, als anys 80 només hi havia 200 milions de turistes internacionals, les elits, avui n'hi ha 1.100 milions, persones com la meva mare que mai havien pensat que podien viatjar, ho fan regularment. Reivindiquem-ho i defensem-ho, això, eh? Però potser no ho hem fet prou bé. I com que no ho hem fet prou bé, en termes de, per exemple, de proveïdors, qui són els nostres proveïdors? En termes d'acceptació dels productes locals, en termes de condicions dels treballadors i les treballadores, en termes de gestió sostenible, d'eficiència energètica, doncs, bueno, la suma de males pràctiques, en alguns casos, amb molts matisos que després entrarem, ha fet que, a efectes globals, bueno, el turisme no gosa d'una bona reputació i especialment entre les classes que van pujant. Com ho hem de fer, això? Jo us proposo que posem l'ètica en el centre de l'estratègia de l'illa. Que la reserva de la biosfera sigui només el primer argument d'una nova estratègia, o una estratègia, diguem-ne, que s'arrossega de fa temps, no? Vull dir que de sobte ho hem de fer tot diferent, hem d'aprofitar les molt bones coses que estan fent fins ara, però els hem de dir als turistes, aquí ens esforcem per fer-ho millor. I això vol dir que la teva acció de turista està avalada per una sèrie d'indicadors que fan que vostè no sentirà vergonya de ser turista. Podrà ser un turista i disfrutar de ser-ho. Perquè vigilem uns indicadors de qualitat ètica que són les que funcionen. Perquè mireu, això ho expliquen bastants autors, i ara no vull citar per no avorrir-vos, però la nova societat a la qual anem, amb molts canvis que després en podem parlar, hi ha un element que sí que és molt important. Els consumidors i consumidores comencen a sospitar que més o menys els productes són bastant similars entre ells. Tampoc hi ha tanta diferència, no ens enganyem. I que hi ha moltes Menorques en el món. És així, assumim-ho. Potser no tan maques, però tenim una forta competència. Que hi ha molts bons hotels, a part dels nostres, que hi ha molts bons camí dels cavalls, a part dels nostres, que hi ha molts bons formatges, a part dels nostres. I la sensació és que sí, home, hi ha uns elements de qualitat que formen part de l'avaluació. Però al final els turistes estan dient, posats a triar entre factors similars, dona'm el bo. L'ètica serà un factor essencial en la nova estratègia de consum. Llavors l'illa, que és una illa petita, on us coneixeu tots, on fa temps que feu molt bé les coses, podeu posar-vos al capdavant d'una estratègia que basi en l'ètica la seva estratègia. En resum, 1. Tenir les platges impecables, no amagar-les, però recordar que les platges són només un port d'entrada, però que haurem de fer molt bé les altres coses. 2. Generar un catàleg potent d'activitats basades en la hibridació i basades en la presentació de la identitat del lloc on les persones siguin les protagonistes. I 3. Posar l'ètica en el centre de l'estratègia turística de l'illa. Aquestes serien les meves recomanacions i ho deixo aquí. Gràcies. Bé, perfecte. Molt bé. Gràcies. Molt bé. No sé com hem anat de temps, crec que has parlat 15 minuts. 15 minuts. I és perfecte. Sí. Jo et voldria dir, com a menys important de tot el que has dit, m'he quedat molt content. Jo sóc d'aquest grup que s'emporta el llibre i que no llegeix. I estava preocupat amb mi mateix. Ho fan tots. I ara, quan tu has dit això, he pensat, bé, crec que me'l seguirem portant, però... Hi ha una derivada també interessant, que és el gimnàs a l'hotel. Hi ha molta gent que tria l'hotel perquè té un gimnàs, però el lloc més desèrtic del món
és el gimnàs. De fet, hotelers, poseu màquines de cartó pedra perquè ningú les fa servir. He de reconèixer que porto el banyador per Jo la també, piscina, jo però també. que la Set he dit, és igual. És Però igual. lo del llibre ha estat fantàstic. I he dit això, que era el menys important de tot, perquè era anecdòtic. Jo t'he d'agrair l'esforç d'aquesta personalització que més s'han treballat i que crec que més d'un s'haurà sentit identificat. I a mi m'han sortit molts, no sé en menorquí, molts deures, però suposo que després la gent ja els voldrà comentar i els podrem debatre. Per tant, moltes gràcies. Lázaro, tenim una visió global del turisme, del que segur que tu també n'has tret coses, probablement tu facis un plantejament diferent. Això és via lliure, al teu aire, quan tu vulguis. Bueno, bon dia i gràcies en el Consell i en el Parc Natural de l'Albufera per aquest extraordinari entorn. Amb el vostre permís ara faré la meva exposició d'opinions que no d'exposició amb una pretensió de sentar càtedra, perquè simplement en matèria de coneixements no dispòs d'un acervo de coneixements que estigui per damunt dels que podeu tenir vosaltres. Per tant, el que faré jo serà una exposició, no estarà en el nivell del professor Donaire, però sí que voldria que generés tota una sèrie de preguntes i de debat, perquè una vegada més el que jo vaig a dir se mou dins el terreny de l'opinable. I amb el vostre permís també ho faré en castellà perquè me permet una expressió més àgil. En definitiva, entonces, hablando de Menorca, nos encontramos con que hoy Menorca, siglo XXI, presenta a los mercados una propuesta de valor, un producto turístico que se basa, desde mi punto de vista, en dos ideas fuerza. Una de ellas, la preservación del medio ambiente, y la otra, también puedo decir, la preservación de una identidad cultural propia y que ha sabido estar al margen, de alguna manera, de esa vis atractiva de la industria turística de masas que acaba envolviendo a las sociedades que le prestan servicio a estas industrias turísticas y acaba transformándolas, ¿no? Haciéndoles perder su identidad. Desde mi punto de vista, en Menorca no ha pasado esto y es una extraordinaria fortaleza. Probablemente las razones por las cuales estamos en una posición en la que podemos hacer de nuestros principales activos, como decía, la preservación del medio ambiente y la conservación de una identidad cultural en sentido amplio, que nos aporta esta autenticidad a la que se refería el profesor Donaire también. Bueno, pues históricamente Donaire se refería a aquel político Fraga Iribarne. Efectivamente, hay unas consideraciones históricas que hacen pues, que allá en el 55, en 1955, España tenga la necesidad de romper la autarquía económica y entonces apuesta por esta industria turística como mal menor. Menorca no se engancha en ese primer desarrollo, le cogen el sitio pues Costa Brava, Costa del Sol, Mallorca, etc. Y eso va a ser, desde mi punto de vista, algo muy bueno porque Menorca no va a caer en el llamado desarrollo balear, ¿no? En la balearización turística, ¿no? que se ha venido configurando a través de un desarrollismo depredador del litoral que coge a una sociedad española sin experiencia en esta industria, porque se abre por primera vez ante la sociedad española de aquel entonces. Entonces, no hay una conciencia ciudadana como la que hoy tenemos en Menorca, que sirve de un contrapeso muy útil ante eventuales embestidas de un desarrollismo depredador. Y tampoco en aquel entonces existen, pues, porque precisamente por no existir una conciencia social, no existe un cuerpo de leyes en materia turística o en materia de preservación del territorio, etcétera, que también sirva para
para regular y, por lo tanto, para definir de forma clara una hoja de ruta que haga que Menorca sepa dónde quiere ir. Como consecuencia de esas carencias, bueno, nos encontramos en nuestros destinos competidores en España, por no hablar de destinos internacionales, que hoy en día tienen problemas como consecuencia de aquella manera de hacer las cosas. Están en entornos que han sido absolutamente agredidos medioambientalmente hablando, con poblaciones que también han experimentado fuertes transformaciones. Y bueno, la modernidad está queriendo que hoy en día eso no sea valorado y, por el contrario, hoy en día la modernidad, las sociedades que conforman los mercados emisores, están valorando precisamente aquello que nosotros estamos teniendo. Vuelvo a repetir por la importancia que tiene el medio ambiente, su preservación y la identidad cultural. A partir de aquí se están experimentando y estamos viviendo efectivamente constantes cambios. Los más importantes, o el último gran cambio, lo conforma Internet, la llegada de Internet, porque precisamente rompe y no acaba de ser rompe, pero sí transforma básicamente el modelo clásico del turismo de masas que tenemos, que está basado en una cadena de valor, en una serie de intermediarios, por virtud de los cuales pues, un producto acaba estando a disposición de un mercado que se encuentra situado a una determinada distancia y que, por lo tanto, va a experimentar incluso en el propio coste de ese producto. Lo que digo ahora es perfectamente aplicable y extrapolable a las mesas que vendrán a posteriori, que hablan de comercio y de industria, porque la actividad turística no es otra cosa que una actividad comercial, no es otra cosa que un intercambio de una mercancía por un precio. Entonces decía que rompemos con la llegada de Internet la intermediación clásica tal cual se había venido conformando, pero si bien hace unos años, cuando llegan las compañías low cost y se empiezan a desarrollar los propios portales de los últimos prestadores de servicio, en su mayoría hoteleros, pero no solamente hoteleros, se sentencia la intermediación como tal, realmente hoy en día vemos que la intermediación no se ha sentenciado, sino simplemente ha mutado. Pasamos de haber tenido intermediarios, digamos, no digitales a tener intermediarios digitales, como pueden ser, pongo dos ejemplos muy obvios para todos, como son Booking o como son Expedia, no únicamente ellos, que siguen siendo grandes actores en la industria. Bien, Menorca tiene, en consecuencia, una oportunidad a partir del desarrollo de estas nuevas tecnologías que hacen que, de la mano de la llegada de las compañías low cost, tengamos la oportunidad de interactuar directamente con los consumidores, pero eso al mismo tiempo va a significar, eso me refiero a la llegada de la tecnología, va a significar una oportunidad muy grande, pero también va a significar grandes peligros. ¿Por qué? Porque la tecnología se va a caracterizar, desde mi punto de vista, vuelvo a repetir, la tecnología, la globalización se van a caracterizar porque va a crear mercados, si se me permite la expresión, va a crear mercados de gran promiscuidad. Es decir, van a ser poco fieles a los destinos. O dicho de otra manera, van a exigirle más a un destino para ganar su fidelidad. Básicamente esto tiene que ver también con la emergencia incesante de nuevos destinos, con lo cual, lógicamente, la fidelidad también se hace más difícil porque hay una diversidad de opciones al abasto, que muchas de ellas se van a caracterizar
por ofrecer, apuntaba también Donaire hablando antes, ofrecer un producto que va a tener dificultades para diferenciarse. En esa medida va a ser lo que se llama en el argot un commodity, es decir, algo que es susceptible de ser fácilmente repuesto, ¿no? O que tiene fáciles alternativas. Este es uno de los grandes caballos de batalla. Menorca, en mi opinión, debe luchar para salir de ese pelotón de destinos indiferenciados y, vuelvo a lo anterior, creo que tiene que apostar seriamente porque los elementos que le van a permitir la diferenciación sigan siendo la preservación del medio ambiente y una identidad cultural auténtica, propia, y en este sentido, mientras Menorca cuente con estos activos, Menorca será capaz de defenderse mejor en esta lucha sin cuartel, en sentido empresarial, que significa hoy en día la industria turística. Hay que pensar, desde mi punto de vista, que el turismo, al final, como decía antes, es una experiencia puramente transaccional. Es una transacción, solamente que en vez de vender unos zapatos o un queso, estamos vendiendo un producto turístico. Pero en definitiva, la raíz no se altera. Das algo a cambio de un precio. El mercado va a comprar aquello que le merezca la pena adquirir por ese precio. Podríamos entrar a partir de aquí, el mercado compra valor. El mercado compra valor. El mercado, nosotros como consumidores, cuando nos enfrentamos a cualquier decisión de consumo y la compra de unas vacaciones o de un viaje cultural lo es, una decisión de consumo, solamente la vamos a perfeccionar si el contravalor del precio que nos piden hace que la ecuación mental que hacemos sume cero. Es decir, si yo me desprendo de tanto dinero, tengo que tener una contrapartida como mínimo por el mismo valor. Si yo no tengo una contrapartida por ese valor económico, la transacción no se materializa. Y ya extrapolando todo esto, pues entramos en las dinámicas de que tenemos menos demanda, vienen menos turistas o que aquellos turistas que vienen pagando un menor precio. Al final, todo esto no son más que expresiones de que existe un desequilibrio entre el valor de nuestra mercancía y el valor económico que estamos pidiendo y que el mercado no considera que lo tenga que pagar. Como quiera que se trata, por lo tanto, desde mi punto de vista, de una transacción, vuelvo a lo de antes. Cuantos mejores atributos tenga la mercancía que quieres vender, tanto mayor será el precio que puedas obtener por ella. En ese sentido, los atributos son los que comentaba antes de la preservación del medio ambiente, de la identidad cultural. Por lo tanto, aquí no es ni siquiera o únicamente una cuestión de ética, que es muy relevante lo que ha dicho Donaire, sino que además es una cuestión de supervivencia, porque aprovechando la expresión de zapping turístico, quiero poner otra expresión que para mí ilustra muy bien lo que vengo diciendo, y es que con la globalización el modelo turístico se convierte en un modelo click in, click out. Es decir, el típico clic que le damos al ratón, in, con un clic, Menorca está visualizable a cualquier mercado con esa facilidad, pero con un click out, Menorca deja de estar visualizable a cualquier mercado. Es por ello que yo decía antes que las tecnologías nos ofrecen grandes oportunidades, pero también significan que quien no esté entre los mejores, gracias a esa facilidad del click in o click out,
irremediablemente va a caer, va a salir, va a ser expulsado y va a entrar en una dinámica en la que la única estrategia turística que siguen es la no estrategia de precios, porque la estrategia de abaratar el precio precisamente es la única que no es estratégica, porque es aquello a lo que cualquiera llega y que se hace ya casi por el propio peso de la gravedad. Por lo tanto, si no tenemos estrategia de producto, tenemos que tener una no estrategia de precio. Tampoco significa lo que estoy diciendo que tenga que desconocer una realidad, y es la de que la industria turística prácticamente en los últimos decenios no está dejando de crecer. Es decir, la capacidad de producir hoteles e infraestructuras turísticas, llámense, da igual, parques temáticos y cualquier otra modalidad de oferta extra hotelera, no deja de crecer, sin perjuicio de que se den o no se den objetivamente condiciones de demanda que aconsejen acompasar el crecimiento precisamente a la existencia de un mayor o menor volumen de demanda. Es una característica propia del capitalismo, no lo estoy diciendo en sentido peyorativo, pero como hay una libertad de establecimiento empresarial, cada empresa determina en qué momento y cómo quiere jugarse su dinero, a sabiendas de que si le va bien, si acierta, pues tendrá beneficios económicos, y si no acierta, pues tendrá dificultades financieras. Pero tenemos que entender, por lo tanto, cuando en ámbito local, menorquín, estamos frente a una temporada y siempre estamos con aquella tensión de si vendrán más, de si vendrán menos, midiendo compulsivamente qué número de reservas tenemos hoy en el mercado, etcétera, etcétera, qué estamos haciendo mal, qué hace mal la administración, etcétera, etcétera. Al final, repito, desde mi punto de vista, es que no estamos acabando de entender que no necesariamente cuando no estamos logrando incrementar las cifras de negocio de la industria es que estemos haciendo necesariamente algo mal, sino que tenemos que considerar que hay muchos competidores que también están haciendo lo mejor que saben para precisamente competir por un mercado que por su volumen, y eso que no ha dejado de crecer, pero que muchas veces no puede llegar a copar toda la necesidad que genera toda la nueva industria que está yendo al mercado. Y en ese sentido, pues creo yo que hay que atemperar, estos vaivenes. Creo que tenemos que consolidar el modelo de que disponemos. Hay que tener en cuenta que efectivamente existen muchas Menorcas, pero Menorca como tal es única. Tiene su modelo, tiene su mercado, es un mercado que va creciendo más o menos. Hay mucho que decir cuando se abordan cifras como si vienen más o menos turísticas. Es solamente pretender, a partir de una radiografía exclusivamente que me da un estado de los huesos, ver cómo me va el sistema circulatorio. Y no es suficiente decir si vienen muchos o pocos. Hay mucho más que decir, a cuánto precio vienen, etcétera, etcétera. Y muchas veces estas realidades económicas se abordan de manera parcial y por lo tanto nos da una idea que pivota exclusivamente sobre cuestiones de volumen. Yo quiero decir, sí, el minuto, pues con eso tengo suficiente. Yo quiero decir también que hay que recordar que la industria turística, a diferencia de otras industrias, como pueda ser, por ejemplo,
vuelvo a aludir a la relevancia de las ponencias posteriores, como pueda ser cualquier otra industria comercial, la del calzado, por ejemplo, que necesariamente cuando saca un producto manufacturado, un zapato, cuando lo saca al mercado, esa industria ha tenido que comprar la suela de sus zapatos, el caucho, ha tenido que comprar su piel, la piel, los tintes, etcétera, etcétera. Es decir, ese zapato que va a vender ha tenido que incurrir en toda una serie de costes de esa materia prima que finalmente conforma ese producto que va a ser vendido. La industria turística, a diferencia de las restantes industrias, vende un producto para el que no ha tenido la obligación de pagar por todos los componentes que van a conformar ese producto que va a acabar vendiendo. Ese producto turístico, por lo tanto, por supuesto que hay que financiar los inmuebles, los hoteles o cualquier inmovilizado que sea extrahotelero. Por supuesto que hay que pagar al personal, igual que en la industria del calzado a la que me refería antes, pero esa industria cuenta con una tremenda ventaja, y es que no paga por el medio ambiente, que conforma el elemento capital, desde mi punto de vista, como decía antes, juntamente con la idiosincrasia y la cultura autóctona, el elemento capital de la propuesta de valor turístico. Tanto es así lo que digo, y como decía, vuelvo a lo mismo, no paga, reitero, no paga por esos medios, por esos factores productivos. Pero esos factores productivos tiene un mercado que está dispuesto a pagar por ellos y los pone en el precio de su producto turístico. Tanto es así que mantenemos una lucha quimérica contra la desestacionalización. ¿Y qué es lo que hace que no consigamos la tan ansiada desestacionalización? Pues que esos elementos naturales, climatológicos, dejan de prestar ese valor que, por el contrario, vuelven a prestar con la llegada del verano, para que nos entendamos. Y eso hace, por lo tanto, que, permaneciendo todos los demás factores constantes, no seamos capaces, no podamos vender el mismo producto. ¿Qué ha cambiado de ese producto? Esos factores, principalmente medioambientales, climatológicos. Factores productivos, sí, porque conforman una voluntad de pago o no, o de no pago, pero factores productivos por los que no se paga hoy. Y ya concluyo, aprovechando también el hecho de que estuve en el ejercicio de la función pública en la legislatura del 7 al 11, diciendo de nuevo que entiendo que la administración pública, entendiendo que efectivamente la industria turística genera bienestar y progreso para la ciudadanía, debe regular la actividad desde mi punto de vista y promoverla, y en esta regulación tiene que ir con cuidado para evitar incurrir en injerencias competitivas o ocupar espacios de actividad mercantil genuinamente de la actividad privada o del emprendimiento privado, y al mismo tiempo, en su actividad reguladora, por supuesto, tiene que hacerlo preservando los intereses generales y evitando que pudiera haber alguna desviación y que los intereses generales pudieran quedar subyugados ante intereses económicos de envergadura y que se movieran por criterios de oportunidad. Yo, si queréis, ya lo dejo aquí. Perfecte, molt bé, moltes gràcies.
Molt bé. Sigue un poco como José Antonio, ¿eh? Lo menos importante, ¿puedo utilizarlo? Podeu xerrar en català, eh? Puc utilitzar això de click in, click out en les meves Hombre, clar xerrades? que sí. Perquè m'ha agradat molt, d'acord? Però és anecdòtic. Suposo que, gràcies, la veritat és que jo venia a fer de ponent aquí i estava, i suposo com vosaltres, estava disfrutant, eh? Jo, si m'ho permeteu, ahir vaig anar a dinar a casa la meva mare i em diu, què hi vas a fer, fillet, a Menorca? Diu, a treballar o de vacances? Dic, a treballar, no? Diu, però avui crec que li podria dir que amb aquest sol i escoltant-vos a vosaltres li diré, he anat a disfrutar, mare, dic, com a americana. Dit això, jo crec que heu dit coses molt interessants. Jo tinc moltes preguntes. Crec que anem bastant bé de temps. Diria que són les 11. Tenim un quart d'hora bo i tot i que jo us preguntaria moltes coses de consens, de col·laboració público-privada, he parlat de l'ètica, heu parlat de la regulació. Jo me les guardo per si no hi hagués preguntes, però passo la paraula al que no vull entendre com a públic, sinó els que esteu aquí per debatre. Val? A mi m'agradaria que trenquéssiu aquest gel i aquelles persones que tingueu ganes de compartir idees, vivències. La idea no té per què ser preguntar, o sí, també, d'acord? Però crec que tenim aquesta estona de generar diàleg. O sigui que qui vulgui, quan vulgui, estem aquí per parlar i debatre. Sempre costa, la primera. No hi ha ningú? Ha quedat tot molt clar? Vinga. No? Maria. Oh, perdó. Bon dia. Escoltant-vos, i més potser va directament en Donaire, però evidentment va pels dos i per tothom qui vulgui participar. Al final, i estaràs molt d'acord amb mi perquè t'he escoltat dir moltes vegades, José Antonio, el turisme és mobilitat. I a l'entendre que això és una illa, com podem estudiar-ho, o com podem fer-ho sostenible, o com podem fer que això deixi de ser un repte, no? A l'entendre que això, que turisme és mobilitat i que estem en un lloc pròpiament illa, no? En si, físicament. Home, que sigui una illa és un avantatge. Per què? Si entreu ara al portal Madrid, visita Destino Madrid, veureu en el mateix portal que estan venent Granada o que estan venent Salamanca. Estem en un entorn de destinacions líquides. Per què ho fa? Perquè com que Granada està, no sé quan, però a naves és relativament ràpid, o Còrdova o Salamanca, doncs als ulls d'un turista això és allà mateix. Jo quan vaig veure que això anava en sèrio és quan vaig veure el portal de París, el portal de Londres, Visit London, que venia en París. Si vosaltres entreu al portal de Visit London i diu, què pots fer a Londres? Clar, pots fer moltes coses, i pots veure París. Què ve a dir? Bueno, si se't queda petit Londres, tenim uns barris perifèrics, Westminster, Bath, París, que és com un barri pintoresc de persones que mengen formatge i no saben dir la R, que forma part de la identitat de Londres. És a dir, la mobilitat genera el que s'anomenen destinacions líquides, perquè és molt difícil contenir, aquí encara estem, jo quan era regidor de turisme ens barallàvem per el fulletó, vull sortir, la foto, el nom, no t'oblidis. Clar, perdoneu, és que un senyor que va... Ara s'està venent 3 dies a Tossa de Mar, Costa Brava, 3 dies a Andorra. Llavors, és igual. Clar, una illa és una identitat geogràfica, molt potent, molt persistent. Jo això crec que és un atribut, una virtut, perquè els límits són clars, és molt difícil. Quan marxes i quan arribes, tens la concepció geogràfica de ser en un lloc. I això de ser en un lloc és molt important. O sigui, hi ha un autor molt important que es diu Crompton, que ho expressa molt bé. En català no s'entén. Som on som, no s'entén. En castellà sí que s'entén. Somos donde estamos. El que diu Crompton és, nosaltres ens definim de cara als demés pel lloc on som. Abans ens definíem pel cotxe, per la marca de les ulleres, per les sabates, ara també. Però a més s'ha incorporat un element i és, en el lloc on ets, li estàs dient als altres qui ets o qui t'agradaria ser. M'enteneu? Veieu aquesta idea? Els llocs generen el missatge de qui ets, on vas estudiar,
vas a fer l'Erasmus, on vas a comprar, on vas a viure, on vas a dormir. Això està llançant missatges als altres de qui ets. Jo me'n vaig a fer un trekking al Nepal. Potser és una castanya, no m'ho he passat bé, siguem sincers, tinc els peus destrossats. Però al Facebook no pararé de posar fotos. Me he encontrado a mí mismo, entendiendo la inmensidad de la experiencia humana. Ara, aquest any no tinc masses doblers, que diu aquí, no? I, saps què? Ens anem 15 dies amb la canalla a Torremolinos. Doncs ves per on potser aquella setmana m'oblido de posar fotos al Facebook. Perquè on soc? Què estic fent? Per exemple, ara, no? Som una societat on viatjar molt és un indicador de qualitat social. Acabo d'arribar de Bogotà i la setmana que ve me'n vaig a Sant Petersburg. Hòstia, quin tio tan important, no? Enteneu? El lloc et defineix. Això ho heu de tenir molt present, perquè vol dir que els atributs del lloc impregnen a la persona. Soc com el lloc on soc. Per això els turistes volen ser residents, volen ser locals, perquè volen formar part d'aquell lloc ni que sigui temporalment. Tota aquesta dissertació és per dir-vos que Menorca ha de lluitar molt per aquestes identitats i per aquests elements que facin que quan una persona estigui a Menorca tingui la sensació de ser-hi en el lloc correcte que coincideix amb allò que és o que voldria ser. I això és molt important per atendre el fenomen selfie. Per què ens fem selfies? Ens fem selfies perquè volem expressar als demés qui som, mostrant-los on som. Va, què més? Hi ha molts canvis, eh? Hi ha algun canvi que us inquieti? Algun vector dels que ha explicat també en Lázaro que penseu que haurien de seguir la pista? Hola, bon dia. Estic completament d'acord, vull dir que realment volem ser diferents, fent-ho tot diferent, però demostrant-ho als altres. Però també a la vegada això com pot fer que mantinguem Menorca com a destí turístic? És a dir, també hi ha molta rotació. També hi hauria de fidelitzar potser el turista, no? És a dir, perquè si no, jo he vingut una vegada, però justament això, vull demostrar que em moc pel món sencer, que puc estar tot arreu. També hi hauria una estratègia de fidelització, de dir, escolta'm, no ets poc, diguem-ne, poc bo si repeteixes un destí turístic, perquè realment és tan bo o té tantes especificitats que val la pena tornar-hi a anar. Això podria ser una estratègia, també. Sí, hi ha dos... Bueno, Lázaro, després... Hi ha dues coses que... Hi ha dues batalles perdudes, i això ho hem de saber. Dues batalles perdudes. La batalla de la desestacionalització i la batalla de la fidelització. Són dues batalles que podrem guanyar alguna... Perdó, són dues guerres perdudes. Podem guanyar alguna batalla. Hi ha destinacions que més o menys fan coses, però globalment el món va cap a l'altre costat. Cap a la estacionalització i cap a la... clarament la no fidelització, certament. Per què? Doncs perquè en aquest zapping penseu una cosa, els millennials. Els millennials, jo la gran crisi que vaig tenir com a professor és quan un dia els pregunto, vosaltres quan heu nascut? I em diuen, el 92. És la primera crisi. Dic, el 92? Covid? Ja esteu aquí? Què ha passat? Ha passat molt ràpid això, no? La crisi més forta la vaig tenir l'any passat. Aquest curs, quan començava al setembre, vosaltres d'on sou? Nosaltres som del 2000. Del 2000? Ja esteu aquí. O sigui, us en recordeu del 2000? Ja estan a la universitat. Vull dir-vos una cosa, els millennials ja està, Els millennials ja estan ja estan treballant, ja estan als centres de poder, el president del Parlament és un millennial del Parlament català. O sigui, els millennials no és allò, els teenagers. A partir del 2000 ja ven la generació Z. I a partir dels nascuts als 2010, que els tindrem d'aquí 8 anys, és la generació Tauch. Aquestes generacions són infidels de mena. És la generació del poliamor. Amb això ja us ho dic tot. Això vol dir que el concepte de vaig a un lloc, quin sentit té, papa, que tornis a anar-hi si ja hi has anat? Llavors, serà molt difícil. Jo l'únic antídot que veig contra aquesta tendència, però hem d'assumir-ho, la tendència serà no tindrem gent fidel. Com que no tindrem gent fidel,
doncs l'única cosa que podem fer és captar més gent, i per tant, abans fèiem una cosa que era deixar molt content a la gent perquè tornés l'any que ve, ara els hem de deixar molt content perquè expliquin que estan molt contents els que no han vingut vinguin, o sigui, ho hem de continuar fent molt bé. Però la diferència està en que tingui la sensació que el que ve a fer és radicalment diferent. La gestió d'experiències permet que dir jo no he anat mai amb un vaixell de pesca, ara m'ofereixen una cosa que és molt singular i llavors no estic anant al mateix lloc, sinó que estic canviant l'experiència. Però tenim mala peça al teler, no sé si estàs d'acord, Lázaro. Lázaro, no sé si... A ver, sí, la desestacionalización, yo apuntaba antes a que es una lucha contra los elementos climatológicos que queramos o no queramos, conforman el producto turístico, la experiencia turística y, de nuevo, prueba de que ello es así, es que cuando ese factor climatológico falla, el resto del producto que se ha mantenido constante no consigue ser objeto de una transacción en el mercado. Por lo tanto, desde mi punto de vista, más importante que luchar contra los elementos estaría... Bajando en materia de industria turística menorquina, se trata de conseguir una optimización de la capacidad productiva que se abre al mercado pues desde el inicio de la temporada hasta el final, y que hoy en día pues tiene una curva muy marcada y que hace pues que el principio y el final de la temporada turística muchas veces no sea ni siquiera rentable. Por lo tanto, soy partidario de luchar para el reforzamiento de este periodo, porque contamos con la inestimable complicidad de la climatología, que es el que le aporta este valor añadido al producto que no hemos tenido que pagar. Y respecto de la fidelización, bueno, yo apuntaba antes precisamente que con el desarrollo de las nuevas tecnologías se producía esa promiscuidad, ¿no? Ese click-in, click-out, es decir, la facilidad con la que estás y no estás, porque estás en otro sitio. Por lo tanto, sí que hay un elemento de promiscuidad, pero sin embargo sí creo que la fidelización es un premio que los destinos que sean capaces de poner en el mercado, voy a usar una analogía, la analogía del Mercedes, ¿no? Decimos el Mercedes es un clásico o la música clásica es un clásico. Es decir, al final es cierto que dentro de toda esta fugacidad hay productos que consiguen vencer el paso del tiempo y consiguen sobreponerse a esta promiscuidad y permiten conformar una propuesta de valor que goza de un público capaz de repetir. He ido perdiendo ahora el hilo, pero Menorca tenía cotas de fidelización importantes. Y por lo tanto existe la capacidad de esta fidelización. Ciertamente es más difícil porque hay muchos lugares donde elegir. Pero desde luego tenemos que seguir teniendo esa fidelización como ese norte magnético. Porque en el fondo, en mi opinión, desde un punto de vista estratégico, es mucho menos costoso trabajar para la fidelización que hacerlo para la incesante nueva captación de gente, porque al cliente que fidelizas, lo has fidelizado y él hace ya el resto. En cambio, pues la permanente búsqueda de nuevos mercados es una opción y comporta esa constante necesidad de invertir en ello. Ja. Sí, però hem de ser molt creatius. Us poso un exemple. Costa Brava. O sigui, estic d'acord amb tu, hem de lluitar per la fidelització, hem de captar nous mercats, però també ens hem de reinventar. Mira el que fa la Costa Brava, per exemple, en aquest marc de nova creativitat turística. La Costa Brava fa un estudi, diu quin és el meu competidor principal en el segment gastronòmic, d'alta gastronomia.
foodies, que és molt potent en aquesta zona. Hi ha els Adrià, el Roca, etc. I diu, la meva principal competència a Europa és Emília-Romanya. I porta diversos anys barallant-se, fent joc de colzes, a veure qui arriba i qui no arriba. I fa 2 anys canvien. Un dia tenen la següent idea. Costa Brava, o regió de Girona, i Emília-Romanya ens farem una aliança. Això què vol dir? Que ells, Girona i Emília-Romanya, se'n van junts als mercats a vendre'ls conjuntament, beneficiar-se de la marca de l'altra. Però vol dir una cosa molt xula. A les oficines de turisme de Girona es ven l'Emília-Romanya. Això és, perquè m'entengueu, com si a la Pepsi donessin la publicitat de la Coca-Cola. Per què ho fan? Home, perquè si ja assumeixo que una part se n'aniran, doncs mira, saps què? Vés-te'n a veure aquest bon veí. Sabent que el bon veí farà el mateix amb nosaltres. És un exemple molt petit i molt tonto i potser no extrapolable, però en la idea de que alguns paradigmes de la gestió clàssica de la lluita per la competència, en alguns casos, potser assumir la no fidelització ens fa pensar estratègies molt diferents que ens ajudin a ser més competitius. Molt bé. Per mantenir els timings, sé que hi ha una noia que vol fer una pregunta. Sí. Jo us demano que sigueu breus Sí. i entenc que anem a fer el break, però que després tindreu ocasió de parlar amb els ponents en general, d'acord? Per tant, fes la pregunta, sisplau, òbviament. Bon dia, primer de tot. I després, m'estic donant compte que estem xerrant molt d'estratègies, com captar els clients, com captar els turistes, però no estem parlant de quin tipus de client volem aquí. Primer hem de pensar quin tipus de turista li convé a Menorca. Aquelles famílies que venen aquí i volen sentir-se part d'aquí i cuidar la illa perquè et senten part d'aquesta illa, o volem aquells turistes que venen a fer 3 dies amb el bocat a la motxilla a fer camí a cavalls i marxen i no tornaran i potser deixen estar el paper tirat. Hem de saber quin tipus de turista ens convé i a partir d'allà començar a elaborar estratègies i accions per captar aquell tipus, no en general. Molt bé. Deixeu-me que respongui molt breument. Crec que ella carinyosament ha obert una caixa dels trons que jo, si em toqués respondre a mi, diria, i ara jo, en 15 segons, com li responc? Com que sou ponents i jo avui no us he de dir que heu de respondre molt breument, si és que és possible, si podem, i després jo crec que podem generar debat. Dit això... No, que tens raó, no hi ha estratègia sense definició del teu públic, simplement que abans definíem segments molt genèrics i més o menys funcionava i han de ser molt precisos. És a dir, és molt insostenible una línia estratègica turística amb un segment, encara que estigui molt definit, i hem de saber-ne tenir varis i oferir coses diferents a segments diferents. Per exemple, has esmentat els backpackers. Ho dic molt ràpid. Un backpacker sempre has vist, ostres, és la persona que gasta poc, que... Els backpackers són els Zuckerbergs del futur. Sabeu? Per tant, la definició estratègica de quin és el teu client l'has de fer tenint moltes capsetes i, això sí, estic molt d'acord amb tu, identificar molt bé les seves necessitats i fent-les compatibles amb la destinació. Una cosa que ha de fer la destinació és definir qui vol i una cosa que no s'havia fet fins ara és qui no vol. I això és difícil, perquè llavors has de fer antimàrqueting. Com aconseguir que aquesta gent no vingui? Això és veritat, tens raó. Lázaro, no sé si estàs d'acord. Bueno, a ver. Cuando nos expresamos, evidentemente, estamos manifestando una forma de entender la vida. Y desde luego cuando decimos o le atribuimos al que viene con una mochila esa conducta de ensuciar, ya hay un sesgo que predispone a que aquellos que llevan mochila ensucian, sin embargo, quienes van a un hotel no lo hacen, ¿no? Y probablemente el impacto sobre el medio ambiente pues, puede ser muy superior el que haga el otro tipo, ¿no? Aquel que decimos que tiene unos hábitos diferentes. Evidentemente, el turismo es una actividad comercial. Hasta hoy yo no conozco comerciantes que quieran empeorar el saldo de sus transacciones, empeorar el saldo económico de sus transacciones si todo el mundo quiere tener, en este caso, al cliente con mayor poder adquisitivo. De todas maneras, tenemos que pensar que qué tipo de cliente queremos. Es una pregunta muy complicada desde mi punto de vista, porque qué tipo de producto tenemos
No vamos a tener un cliente que no encaje, que no case con el tipo de producto que tenemos. Y cuando se apunta a los turismos de élite, quizás lo hacemos, claro, buscando la vistosidad que da la élite turística, pero probablemente no nos damos cuenta de que no tenemos conformado un producto que satisfaga esas élites. Y por otra parte, la palabra élite en este caso parece que da una connotación de una mejor persona, de una persona de más calidad respecto de lo que no es élite. Menorca tiene conformada una oferta turística en general que necesita pues, el segmento de la clase media asalariada. A partir de aquí, como actividad empresarial, cuando un empresario quiere optar por un nicho diferente, legítimamente, pues tendrá que plantearse si va a acometer la inversión que le permita competir con ese nicho de mercado diferente. Y, por supuesto, ver si desde el punto de vista de las administraciones públicas, y en este caso particular en Menorca, en términos generales, yo creo que está a la altura, tiene las infraestructuras adecuadas, etcétera, etcétera. Ya digo, yo creo que está a la altura. Pero bueno, por resumir, ¿qué tipo de turismo queremos? ¿Qué tipo de turismo estamos en condiciones de traer? Porque tenemos que querer aquello que estamos dispuestos a financiar. Y si queremos un mejor turismo, tenemos que tener una mejor oferta que darle a ese turista de más poder adquisitivo. De lo contrario, no vendrá, simplemente. O si viene, tendrá una experiencia insatisfactoria y lo pondrà y se hará eco de esa experiencia insatisfactoria. Molt bé, tanquem doncs la taula. Sembla que en Miquel volies fer algun comentari, Miquel? Sí, bueno, primer de tot, agrairia un fort aplaudiment per a aquesta taula tan interessant. Ha estat espectacular. Moltíssimes gràcies a tots tres. I ara demanaria a la vicepresidenta primera del Consell Insular i consellera de Turisme del Consell Insular de Menorca que us farà entrega d'un trosset de Menorca, perquè si considerem que el turisme és Menorca, doncs aquí tenim del millor producte. Mira, moltes gràcies. Gràcies. Ho tanquem aquí, no? Perfecte. Bueno, i ara, com que segurament us ha fet gana, doncs tenim una miqueta d'aquí de break, de coffee break, també en producte menorquí. Agraïm també a la cooperativa del camp, com sempre, la seva predisposició i el seu esponsoritzatge per totes les activitats que feim. Els qui vulguin als quartos de bany el tenim dins del centre d'interpretació i tenim un quartet 20 minuts per estirar les cames i xerrar sobretot entre nosaltres. Gràcies.